Les dones concentren el 60% dels contractes indefinits gestionats a través de la nostra borsa de treball. En canvi, en el conjunt de l'Estat, la contractació fixa femenina està gairebé 20 punts per sota de la dels homes. El 95% de les persones que es formen amb nosaltres a l'àmbit sociosanitari són dones. Però el sector més feminitzat és també un dels més precaris, amb sous que se situen al voltant del salari mínim i treballadores que pateixen pobresa laboral. Des dels inicis d'Emprenedona, 107 dones han participat al programa de foment del talent femení. No obstant això, només el 5,8% dels projectes liderats per dones a Espanya es consolida. A Gramimpuls treballem cada dia per combatre les desigualtats en polítiques d'ocupació amb perspectiva de gènere. Avui, 8M i la resta de l'any, perquè les dades parlen. La lluita continua.